La degradació, la pressió humana i la urbanística són algunes de les amenaces principals de la Serra de Tramuntana. Tot i això, aquest paratge enguany farà 10 anys que va ser declarat Patrimoni Mundial de la UNESCO en la categoria de paisatge cultural. Si en algun moment ha hagut cap qualque amenaça per aquesta declaració, evidentment no ens ho poden permetre. Per tant, hem de vetllar perquè això no passi. Com a exemple, aquestes pintades recents a una paret de la Trapa, els problemes d'acumulació de fems que hi va haver el 2017 al torrent de Pareis, pel pols mantingut entre el govern i l'Ajuntament d'Escorca, o la massificació, sobretot ara, d'ençà de la pandèmia. Hem de trobar un equilibri entre la preservació, però també l'hem de poder disfrutar i l'hem de poder anar a conèixer, i això necessita poder-la trepitjar d'una forma responsable. La conscienciació serà un dels reptes d'aquest desè aniversari. Per celebrar-lo, el Consell de Mallorca ha preparat una agenda d'activitats. De moment en té 40, però hi continuaran afegint propostes. El que pretenem és difondre aquest valor, aquest tresor, però també aquesta necessitat de preservació per tot el que suposa la serra, perquè suposa tradició, una forma de vida, una forma de superar la vida com varen fer els nostres avantpassats. L'acte central d'aquest desè aniversari serà un concert que es farà el dia 29 de juny.